la presentació del llibre Solidaritat en temps de guerra, Hospital Militar Internacional, Ontinyent, 1937-1939. Organitzarem aquest encontre mitjançant un torn de paraules en el que intervindran, primerament, Enric Estrela, subdirector de la institució Alfons el Magnànim, Centre Valencià d'Estudis i Investigació, que ha fet possible aquesta publicació en la col·lecció Estudis Comarcals. Tot seguit, prendrà la paraula el padre guardián Antonio Jiménez, representant de la comunitat educativa i religiosa del Col·legi La Concepció i del Convent dels Pares Franciscans. En tercer lloc, intervindrà Antonio Calzado Aldari, doctor en Història Contemporània per la Universitat de València. Els seus estudis s'han centrat principalment en la Segona República, la Guerra Civil i el primer franquisme en el País Valencià. Ha sigut professor de la Universitat de València en el Departament d'Història Contemporània i en l'actualitat és professor ajudant, doctor del Departament de Didàctica de les Ciències Experimentals i Socials de la Universitat de València. És l'autor del pròleg del llibre que ara anem a presentar. En quart lloc, Josep Gandia Calabuig, és economista i historiador. Ha estat vinculat a les recerques i estudis sobre la República i la Guerra Civil a Ontinyent. Destaca el seu treball República i Guerra, els papers inèdits de la Revolució. Ha publicat en revistes com El Maig i Alba i és col·laborador en la premsa local al voltant de qüestions històriques i patrimonials. És un dels autors d'Història Bàsica d'Ontinyent i del capítol Ontinyent, ciutat de rereguarda del llibre Solidaritat en temps de guerra. Finalment, Joan Josep Torró Martínez és llicenciat i doctor en Pedagogia per la Universitat de València, educador social habilitat. Treballa a l'Ajuntament d'Ontinyent en el Departament de Serveis Socials en l'àrea d'infància, adolescència i cooperació. Ha publicat articles i llibres al voltant de la Segona República i Guerra Civil centrats en l'àmbit educatiu i protecció de la infància. Ha publicat els llibres Instrucció i Cultura a Ontinyent durant la Segona República, el Col·legi Nacional de Cecs de Madrid, Ontinyent, 1936-1939. Ha participat en diferents audiovisuals amb la mateixa temàtica i ha col·laborat en les tasques de direcció, producció i documentalista en el conegut documental Les Mamàs Belgues. En l'actualitat continua les seues tasques com a documentalista en un projecte audiovisual del Museu de la Paraula de Banyeres de Mariola. És l'autor de Solidaritat en temps de guerra, Hospital Militar Internacional, Ontinyent, 1937-1939. Des del centre volem agrair a Joan la contínua atenció i ajuda al projecte Fem Memòria, guardonat en el segon premi del concurs Memòria a l'Escola de la Diputació de València. En finalitzar l'acte de presentació, Joan us atendrà en allò que vulgueu preguntar i en la signatura del llibre que es troba a l'entrada a la vostra disposició. Moltes gràcies. Molt bona vesprada, amigues i amics. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra assistència a aquest acte de presentació del llibre Solidaritat en temps de guerra, l'Hospital Militar Internacional d'Ontinyent, 1937-1939, de Joan Josep Torró Martínez. L'entitat que representa, la institució Alfons el Magnànim Centre Valencià d'Estudis i Investigació, més conegut com el Magnànim, és una entitat cultural que enguany compleix 75 anys i depèn de la Diputació de València. La seva funció principal és la d'editorial pública, de recerca i de divulgació. I amb aquest fi, a banda de publicar llibres, també és un centre de debat de referència amb la presència de científics, filòsofs, humanistes i científics socials de rellevància estatal i internacional. El Magnànim tenim un fons editorial de més de 1.500 llibres i revistes i convoquem anualment uns premis, els Premis València, que són els més antics dels que es convoquen a la nostra província, els quals avui dia compten amb jurats de qualitat independents i tenen diferents modalitats com assaig, narrativa, poesia o novel·la gràfica. En els darrers 7 anys i mig hem dut un ritme de publicacions incessant. Hem editat un total de 380 publicacions, dada que suposa un molt bon ritme d'aproximadament una publicació per setmana. També hem fet centenars, literalment, d'actes entre presentacions, taules redones, debats, congressos, una part important dels quals han tingut lloc i tenen lloc fora de la ciutat de València per a col·laborar en
el desenvolupament de l'activitat social i cultural de la majoria de les comarques valencianes, com fem avui també en Ontinyent. El llibre que presentem avui s'integra en la col·lecció Estudis Comarcals, des de la qual volem contribuir modestament a difondre i posar en valor estudis i investigacions, l'interès i el rigor de les quals ultrapassen l'àmbit local i que, a més, com és en el cas que ens ocupa, també poden servir com a referència per a futures investigacions. La ciutat d'Ontinyent va ser durant la Guerra Civil lloc de destinació de persones i institucions procedents de la resta de la zona republicana. De fet, des dels inicis del 1937 havia entrat en funcionament l'Hospital Militar i tenia una capacitat per a 1.000 ferits. D'estos detalls ja parlaran després les persones que participaran en la presentació. I jo només volia destacar que la publicació que avui presentem valora aquesta iniciativa solidària i situa des d'un vessant alhora local i global la trajectòria de l'Hospital Militar en el conjunt de la sanitat militar durant la Guerra Civil i també l'emmarca en relació amb la solidaritat antifeixista internacional davant de la no intervenció de les potències occidentals. No entraré a parlar del contingut del llibre, només sí que voldria destacar dues coses d'ell. La primera d'elles és la contextualització que fa Josep Gandia, que revela dades fins ara desconegudes al voltant de l'organització de l'ocupació d'Ontinyent, que després, si pot, ens pot fer 5 cèntims. I en segon lloc també voldria destacar que l'Hospital Militar així es visqueren moltes experiències de vida que van romandre en la memòria de cadascun dels protagonistes i que es recuperaren mitjançant les cartes, els relats i les entrevistes en la premsa escrita sense perdre de vista les aportacions orals. Gràcies a això, entre moltes altres virtuts que té el treball de Torró, es reconeix el protagonisme no només de les dones internacionalistes, sinó també de les dones ontinyentines que aportaren coneixements i experiències a l'Hospital Militar Internacional. Personalment, vull agrair a Joan Josep Torró la dedicació i també la paciència que ha tingut per a fer possible la publicació que avui presentem, perquè la seva aportació bibliogràfica contribueix a augmentar el coneixement d'una època terrible i molt complexa del nostre passat immediat. Una època que convé que no quedi en l'oblit perquè mai més no es torni a repetir. Voldria acabar la meva intervenció expressant-li la meva més sincera enhorabona a ell i espero que vosaltres, les lectores i lectors, sabreu valorar els esforços que ell ha dedicat per a oferir-nos el treball que avui presentem. Un treball magnífic, ben documentat i que manifesta l'estima pel seu espai viscut, el vostre espai viscut, i l'interès per recuperar-ne la història més recent. Moltes gràcies i d'enhorabona. Como guardián de esta comunidad franciscana, en representación de mis hermanos que justamente están aquí detrás, pues saludarles con nuestro saludo de paz y de bien, este saludo franciscano. En primer lugar, pues el agradecimiento es el nuestro hacia Joan. Él pensará que es al revés, ¿no? En primer lugar porque, bueno, pues escribir un libro sobre un aspecto muy particular, muy específico y dedicarle tiempo y del cual también pues forma parte de esta historia, pues estamos nosotros aquí en este lugar, ¿no?, que estamos ocupando ahora mismamente. Bueno, en segundo lugar, pues es un libro que vas a presentar, pero que tiene dos escenarios. Un escenario pasado, que es el que recoge él en el libro, que es historia ya, y luego el presente, en cuanto que todo ese trabajo, fruto de un esfuerzo, de un sacrificio, de un trabajo de investigación, pues es el que presenta ahora, aquí. Y justamente en el mismo escenario
que él nos va a ir relatando de toda esta historia pues, de este libro, ¿no? Y por eso tiene de particular que no haya sido pues, un salón de actos de nuestra ciudad, ¿no? De Ontinyent, sino ha querido que sea justamente el lugar donde presente este libro, el lugar donde han acontecido pues, estos hechos históricos que él nos relata pues, en este libro. Pero yo solamente eso decir, bienvenidos todos y bienvenido Joan, y tu libro también sobre todo, porque has querido que también nosotros formamos parte de este libro y esta es tu casa. Solamente pues decirte que yo lo he conocido recientemente, no tenía el gusto de conocerlo y lo he conocido, hemos estado preparando todo esto con mucha alegría, mucha ilusión, lo he estado viendo en él y ha llegado pues este momento, ¿no? Como de dar el parto, ¿no? de un libro en ese momento pues es la ilusión de uno, ¿no? Escribir un libro, ¿no? Como el que dice, ¿no? Plantar un árbol y subir a la luna, no lo sé. Si habrás plantado ya un árbol y subir a la luna lo vemos como algo más difícil, pero lo importante que, bueno, ya también se ha cumplido, supongo que uno de tus sueños, que es escribir un libro, que no es cualquier cosa. Y yo, pues mis palabras son breves, sencillas, pero que aquí está tu casa para que sigas investigando y dándonos a conocer una parte de la historia en la que estamos involucrados todos, esta ciudad de Ontinyent y sobre todo pues este convento en lo que fue, ¿vale? Pues muchas gracias. Bona vesprada i moltíssimes gràcies per haver vingut. La veritat és que estem sorpresos de la quantitat de gent i de que finalment la presentació s'ha fet en un lloc tan increïble com aquest, no? Increïble positivament, clar. Jo estic content i ja mateix estem un poquet nerviós de tindre que quedar bé amb tantíssima gent, no? Suposa que jugar en casa, jugar en aquest públic i jugar en aquest equip no podrem perdre, no? És molt complicat per a mi triar algunes coses, i no podem ser massa llargs, de tota la trajectòria que ha acabat plasmant-se en el llibre de Joan, no? Són tantíssims anys i tantíssimes històries les que podríem contar al voltant del llibre que, bueno, alguna cosa diré. Penseu que ja en 2002, fa més de 20 anys, Joan ja va publicar una primera aproximació amb el que entonces podíem saber, ja havia investigat sobre la història de l'Hospital Internacional ubicat així. Després d'aquella primera intervenció seva ha passat moltíssims anys. Mentrestant, ell ha fet el llibre del Col·legi Nacional de Cecs, ha redactat la seva tesi doctoral, ha participat en tot el projecte de les mamàs belgues, i moltíssimes més coses. Però mai s'ha trencat el fil del llibre de l'hospital, que era un objectiu central per a ell, el acabar-lo, el definir-lo i el publicar-lo. Jo, que he estat prou junt amb ell en bona part d'aquest procés, en el meu ordenador tinc arxius de l'any 2018-2019, clarament dient llibre de Torró, versió definitiva, perquè era ja l'últim intent d'acabar-lo publicant i de tirar-lo endavant. Doncs imagineu, encara hem tingut que passar un grapat d'anys per a que hagi estat possible. També, aquest retard s'ha tingut un avantatge, almenys una ha tingut, i és que jo, que conec totes les versions anteriors, us puc dir que la versió definitiva de veres, la del 2023, és una versió millorada, molt millor que les anteriors, evidentment, tant en lo formal, en part també gràcies, suposen, per la intervenció de la pròpia editorial i de l'equip d'edició, com en els continguts, perquè al llarg de tots aquests anys hem anat descobrint coses que mai pensàvem que podríem acabar descobrint. Ja tenim el llibre i ja sabem, ja hem pogut constatar que una volta publicat el llibre ara no paren d'eixir coses noves. Noves informacions, nous testimonis, nous documents
és algo habitual i normal. Sabem, i Joan ho diu tant en la introducció com en la conclusió, que la història és sempre una història en construcció, que mai acaba de ser definitiva perquè sempre apareixen nous documents, nous testimonis, noves coses que van perfilant. Afortunadament, jo crec que pràcticament el bàsic de la història de l'Hospital Internacional està tancada en el llibre, però sempre apareixeran noves informacions, nous documents, noves coses. Fixeu-vos, ell ho ha contat en alguna de les entrevistes que havíem fet esta setmana, però fixeu-vos que uns dies després d'haver tingut ja el llibre en les mans, de sobte descobrim que en el Senat italià hi ha un arxiu on hi ha més de mitja dotzena de carpetes d'Ontinyent que parlen de l'hospital militar. I que, ostres, això què és? Però coses tan curioses com trobar-se una postal del Pol Clar escrita per un internacional comunicant-li a Pietro Nenni, que era el dirigent de la Internacional Socialista amb la que tractaven determinats assumptes de l'hospital, i veure el document allí com, per exemple, coses que perfilen la documentació que ja coneixíem i que a més a Joan això em consta que l'ha ocupat temps, el famós, i que veureu en el llibre, el doctor Crespi, un personatge del que cal que quan lliscau el llibre se tingueu un poc, però acabem sabent que gran part de les sospites que Joan tenia i que alguns documentalistes coneixien, i de fet està fent-se una tesi doctoral sobre el personatge en qüestió, doncs era una persona que ens havia deixat un poc rana respecte a les expectatives inicials. Va acabar, i apareix en el document que hem vist fa un parell de setmanes, va acabar fugint-se'n de l'hospital, enduent-se la caixa, una ambulància i un cotxe que tenia llogat a un antinyentí. O sigui, que coses que perfilen, que van donant-nos més informacions, encara que, doncs, insistís, la part fonamental està resolta ja en el llibre. Bé, com diu Antonio Calzado en el pròleg, i insistís, els pròlegs estan en els llibres per llegir. Una recomanació. Sempre introdueixen informació important i en aquest cas dona lloc. Bé, diu ell que el llibre de Joan cal entendre-lo en una doble perspectiva i per supost es nota en seguida. Per una part és un treball d'investigació amb tot el rigor, la metodologia, la utilització de les fonts exhaustiva que ell fa, etc. Podria ser la seva, o podria haver estat la seva segona tesi doctoral, perquè compleix tots els requisits perquè així no. Però al mateix temps és una aportació, ara que ja estem acostumats els que el coneguem, a allò que anomenem memòria democràtica. És a dir, és ben conegut el seu treball en aquest camp, tant en la Comissió de Memòria Democràtica local com ara en el Memorial Democràtic de la Vall d'Albaida, o el seu paper en tot l'exitós projecte de les mamàs belgues que coneixereu tots vosaltres. És a dir, Joan no sols investiga i fa llibres, sinó que participa i reivindica i fa que eixes lliçons del passat que es deriven de les seues investigacions serveixen per a assentar, per a consolidar valors ideals de llibertat i de solidaritat, que és en bona mesura el sentit que té aquesta participació que he dit tan important i que, com ja us dic, igual escriu un article que fa de guia per a visitar els refugis o igual escriu un llibre que ajuda els parents de les víctimes a recuperar els cossos i la memòria de la seva família, d'una manera activa. Probablement és un dels exemples personals més clars de la síntesi, diguem-ne, perfecta entre la història i la memòria. Bé, com a anècdota, jo us dic que jo moltes voltes parlant amb gent i referint-me a Joan Torró no l'identifiquen i dient, no, però quin Torró? Però què? Ah, sí, el de les mamàs belgues. Acaba un poc sent ja un element identificatiu la seva participació en aquestes qüestions. Bé, dos apunts respecte a això que estem dient.
Per la banda de la història, diguem, Ontinyent té la sort de que al llarg dels últims 30 anys s'ha investigat i s'ha publicat pràcticament d'una manera exhaustiva la història d'Ontinyent durant la República, la guerra, la postguerra i més enllà de la postguerra. Per tant, comptem amb una aportació d'estudis molt important a la que ara s'afegeix el nou llibre de Joan. Tant Antonio Gonzalo, Lendoiro, el mateix Joan, Carmen Agulló, Àngel Cambra, Sven, Guillem Llin, Bernabéu, jo mateix, en els últims anys hem anat publicant tant sobre aquests temes que ja hi ha una bibliografia consolidada i pràcticament exhaustiva sobre tot allò. I així tot continua sent necessari treballs com el que avui presentem. Però si per la part de la història jo crec que està tot aquest terreny ja prou assentat, com dia, m'agradaria ressaltar una qüestió que per a mi i per a ell és important i interessant, i és que per la part de la memòria, per diferenciar-lo dels estudis històrics estrictes, a mi sempre m'ha resultat prou gratificant que en el cas d'Ontinyent les actuacions que s'han fet i que continuen fent-se relacionades amb la memòria democràtica, inclús en els temes més espinosos i més vidriosos, ha hagut un cert consens cívic, ciutadà i polític que no es dona en altres llocs. I això és una cosa per felicitar-nos. És a dir, des dels canvis en la toponímia ja més antics, el trasllat de la creu dels Caipuig, tot el conjunt del projecte de les mamàs belgues, la col·locació recient dels stolpers, un dels quals està a la porta del col·legi, la recuperació de cossos, els memorials dels cementiris, la rehabilitació dels refugis, o, com ha dit, no sé el seu nom, però la dona que ens ha presentat abans, la incorporació en projectes educatius de centres del poble de material relacionat amb la memòria democràtica, crec que és una qüestió com per a felicitar-se i que ens alegra moltíssim els que en la part de la història investiguem i promovem i divulguem aquestes investigacions. Ja dic que en totes aquestes qüestions és ressaltable aquesta poca, diguem-ne, polèmica o qüestions estranyes i enfrontaments que apareixen en altres llocs. L'últim cas, el de la unanimitat de l'Ajuntament en acordar denominar el nou parc de la Cantereria com a parc de les mamàs belgues. I jo m'adhereixo a una proposta addicional i que qui tingui que replegar aquesta possibilitat que, a més de dedicar el nom del parc a les mamàs belgues, en algun lloc, element, banquet, espai, font, escultura, dona igual, s'afegisca també el record a la filla ontinyentina d'una de les mamàs belgues que va acabar l'assetjada en el camp nazi. Seria una qüestió interessant, més ara que fins i tot projectes europeus, com és el cas de la Casa d'Anna Frank, s'ha interessat per el tema, o fins i tot l'ambaixada belga s'ha interessat per el tema a raïl de la nova publicació del llibre de Joan, estaria molt bé que nosaltres no fórem menys. Bé, del contingut del llibre de Joan jo vaig a dir només 3 o 4 coses. La primera, ho hem estat parlant antes amb alguns dels que més directament viuen el propi edifici actual del convent. A mi continua impressionant-me, a pesar de que jo duc el temps que duc Joan sentint parlar, investigant i col·laborant en ell en moltes de les investigacions que ha fet, segueix impressionant-me la magnitud i la dimensió del projecte d'Hospital Internacional que en 1937 es plasma en Ontinyent a impuls fonamentalment de la Internacional Socialista. És sorprenent. Estem parlant d'un hospital que, quan lliscau les cròniques que apareixen en el llibre de
periòdics, revistes o informes sanitaris i de tècnics que es van fer en aquell moment, veureu fins a quin punt estem parlant d'un hospital que tenia dimensió europea. Tots els testimonis acaben dient que és de lo millor que n'hi ha en Espanya en aquell moment i que és comparable a un hospital d'aquestes característiques en Europa. Penseu que estava previst que, en cas necessari, arribar a tindre 1.000 llits, que van funcionar fins a 3 o 4 quiròfans en les instal·lacions, tot el servei més modern del moment de radiografia, laboratori, escola d'infermeres, van instal·lar calefacció central en l'edifici, tenien ambulàncies medicalitzades, no vull seguir, però era un número, no? El propi padre Sánchez Alventosa, que va escriure, franciscà, que va escriure una part de la història del convent, s'assombrava de la quantitat de la diversitat de nacionalitats present en el mundillo que va conformar el convent l'hospital, i ell es quedava curt, perquè van passar per així polacos, letonios, suïssos, russos, alemanys, holandesos, belgues, italians, txecos, romanesos, en fi, un número. A part dels ontinyentins i ontinyentines que com a metges o com a personal auxiliar, com a infermeres, com a auxiliar d'infermeria, també van treballar-se. Ell acaba qualificant-lo com un hospital excelentemente dotado de los mejores de su clase. Dic només com a exemple. Bé, per tant, la magnitud de l'hospital que queda clarament reflexada en el llibre. En segon lloc, el material gràfic que ell ha trobat i que es presenta en el llibre i que podreu veure, només vull llegir-lo, com hi ha reproduccions de revistes i sobretot hi ha més d'un centenar de fotos publicades en el llibre, moltíssimes d'elles inèdites. I en tercer lloc, respecte al contingut del llibre, i com també ressalta Antonio Calzado en el pròleg, per això jo que he llegit els pròlegs, és molt interessant que en el llibre diu Antonio que l'hospital pren forma humana en el llibre de Joan. I és que està ple d'històries humanes, de persones, de metges, d'enfermeres que van passar per això. Algunes les coneixem perquè coneixem el documental de les mamàs belgues o coneixem la història de Rosario, de Rosarito i d'altres enfermeres. Jo vull detindre'm en un cas concret que Joan arreplega en el llibre en diverses de les seues parts, i és per a que entengueu un poc les històries que hi ha darrere de tot això, no? Una jove de 22 anys, quan estalla la guerra, que s'incorpora a l'hospital, que així adquireix la formació requerida per a treballar com a infermera o com a auxiliar d'infermeria, la família encara conserva fins i tot el llibre en el que van estudiar aquestes qüestions, no? I que entabla una relació d'amistat personal en els ferits que cura que dura anys després de la guerra. Mantenen la relació, no? Una volta tancada a l'hospital. I que a més es fa amiga íntima d'una de les mamàs belgues, una de les més significades i més representatives de les mamàs belgues, que fa coses com endur-se la Gandia perquè veja per primera vegada a la platja, el mar, o que quan se'n va d'Ontinyent li deixa en prenda una foto dedicada que està reproduïda en el llibre, que és un tresor. Bé, aquesta dona jo la vaig conèixer perquè va acabar sent un membre més de la família perquè es va casar en un cosí meu, una dona senzilla, humana, que després de passar tot això va conservar un grapadet de fotos que ha sigut un tresor per a Joan i que diverses d'elles estan reproduïdes en el llibre i que quan les vegeu veureu ferits, enfermeres, mamàs belgues dedicant a la seva partida aquesta foto de la que vos parlava, etc. Una dona senzilla que s'acaba la guerra i després de tot això té que entrar, com passarà en tantíssims casos, en una història silenciada, amagada i que ara reapareix en el llibre.
La seva filla, que està així amb nosaltres, no vull ni mirar-la, és la que ha conservat aquest llegat i la que finalment ens l'ha fet arribar. Bé, una segona història molt més breu perquè vegeu la dimensió. En aquest cas, un metge internacional, un metge expert en curar ferides de guerra, un metge posicionat en la universitat en Bèlgica, posicionat en l'hospital on treballa en Bèlgica i que dedica l'estiu del 37 diversos viatges a Ontinyent a operar a gent i que quan torna a Bèlgica l'entrevisten i diu: estic molt content d'haver anat, era un deure de solidaritat a complir. Són un poc històries humanes que van eixint al llarg del llibre. No puc contar-ne més, però tingueu en compte que el llibre arreplega més de 200 xicotetes biografies de persones relacionades amb l'hospital i, a més, ofereix dades de malalts, ferits, morts, etc. de l'hospital que fan que, junt d'aquestes més de 200 biografies, apareixen més de 700 referències personals documentades en el llibre. Per tant, com dia Antoni Parfado, d'alguna manera, pren forma humana l'hospital al llarg de les planes del llibre. Bé, vaig acabar. La meva col·laboració en el llibre, quan ho vegeu, és un capítol introductori en el que, no sé quan Joan va decidir que jo m'encarregava d'això. En algun moment ho vam decidir. Allò va permetre, entre altres coses, que Joan es dedicara a la part essencial del llibre, a la part important, a la investigació sobre l'hospital, i també va permetre que jo, que en aquell moment estava dedicant un poc la investigació a alguns dels temes dels que ara parlaré, pogueren aparèixer també en aquest estudi introductori. Ho dic perquè quan lliscau a l'estudi introductori veureu que hi ha un cert desequilibri i jo l'explique. També l'explique en la nota primera que apareix en el llibre, que les notes també estan per llegir-se. Bé, en aquesta nota s'explica que jo faig un recorregut històric resumint l'essencial per a que qui llisca el llibre de l'hospital es situe, però me'n vaig per los ferros de Úbeda en moltes ocasions per a aprofundir en determinats temes, com és el cas de la participació de la dona, com és el cas dels proveïments i aliments i l'escassez en aquests anys, com és, d'una manera molt directament relacionada amb l'hospital, el retrat d'una ciutat que Joan defineix sempre com una ciutat d'acollida, una ciutat solidària, que arreplega colònies escolars, el col·legi de Cecs, el col·legi d'Orfes de Carabiners, el propi hospital, multitud d'evacuats, les fàbriques de guerra que es traslladen així des de Castelló amb tots els familiars, de manera que passa on tenen de tindre 13.000 habitants a tindre vora de 9.000 en un parell d'anys. Allò, organitzar tot allò i que allò funcionara, evidentment va transformar la ciutat. I per últim, ho han comentat ells abans, algunes aportacions en aquest estudi introductori sobre la fase final de la guerra, sobre les actuacions de la quinta columna en Ontinyent, que tenen, de nou, en l'hospital un centre operatiu decisiu, i el més important, i algunes qüestions d'aquests últims dies de la guerra. Bé, un llibre que espero que siga d'èxit, segur, tant en el terreny de la història com en el terreny de ser utilitzat com ferramenta de memòria. Jo hauria acabat així, però no vull acabar així. Tinc que dir una cosa perquè si no la dic repente. Bé, he dit que en part d'aquest resum que hi ha al principi en el llibre parle de les dones, ja he comentat el cas d'alguna de les dones que apareixen o que tenen relació en el llibre, però vull referir-me a una altra d'elles. A una altra d'elles que apareix en el llibre, una jove de 18 anys quan comença la guerra, que acabarà no havent complit 21 anys quan acaba la guerra. Joan no parla d'ella al text perquè no té relació en l'hospital. És una xavala, una joveneta que pren partit, que participa de la política, del sindicalisme i dels moviments relacionats amb la dona en Ontinyent, i que quan va acabar la guerra
es converteix en una altra història silenciada, amagada, i que ara no apareix en el llibre directament, està la informació un poc encriptada i per això jo em veig en l'obligació de desencriptar-la. Perquè si algú sap de què va, al llegir-s'hi o llegeix tot, ho entén, però com moltes vegades llegireu el llibre amb presses, jo vos oriente en aquest descobriment, no? Vos el facilite. He dit que Joan no parla d'ella perquè no té relació directament en l'hospital, però no ho he dit exactament tal com és. Joan no parla d'ella, però li dedica el llibre. I li dedica el llibre perquè era sa mare. Enhorabona, Joan. Seguim. Bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció i fins ara. Bueno, buena vesprada. No sé si me han dejado algo por decir, espero que sí. Igual que Pepe, estoy muy contento además de acompañar a Joan en esta presentación de su penúltima criatura y de ver esta iglesia llena de gente ávida de conocimiento y ávida de cultura, sea del periodo histórico que sea, y esto siempre es un orgullo para el autor y un orgullo para la ciudad. La verdad que es casi igual que me pasa que le ha pasado que ha comentado Pep, es casi una media criatura nuestra también, porque te hemos acompañado más o menos desde 2002, cuando creo que se publicó el principio en Alba, y más o menos hemos seguido, y también tenemos algunos archivos por aquí de prueba de imprenta del 2000, no sé qué, pues lo que suele suceder cuando pasa un libro, con lo cual en buena medida casi es una criatura más lejana mía, pero también le tengo tanto cariño, casi tanto cariño como le puede tener Joan. Y sí que es verdad que estoy casi seguro que esta edición hay que comprarla, leerla, guardarla, porque de aquí a no mucho seguramente la segunda aparezca aumentada y corregida, con lo cual iremos coleccionando más capítulos de esta historia terrible por una parte y maravillosa por otra. Ahí me va a tocar la parte más fea habitualmente, que es el asunto de la importancia como contribución a la historia, y también me gustaría hacer un pequeño epígrafe, que va a ser muy breve, porque estaréis todos ya deseando oír a Joan, de una parte más dedicada a la didáctica y a la cuestión de divulgación y didáctica, porque sin esto creo que sí que estamos totalmente trabajando para pequeñas minorías, así que va a ser dos facetas, la parte más histórica y la parte más didáctica. Ya que Pepe va incluido en toda la historiografía local y comarcal y el prólogo, pues más o menos como proyecto de historiador o como proyecto continuo de intentar hacer historia, sí que me gustaría referirme que la obra en sí, tanto el capítulo de Pepe como la centralidad de Joan, está fundamentada en lo que es el fundamento de todas las buenas historias, que es trabajo, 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 trabajo y más trabajo. Y trabajo en archivos, trabajo en hemerotecas, trabajos en bibliotecas, trabajo con fuentes orales, pero sin trabajo no se puede edificar ningún tipo de conocimiento científico, y en este caso está fundamentado sobre todo y principalmente por un trabajo ingente, impensable para una persona como yo, que no soy demasiado trabajadora, y pues tengo una envidia sana por la cantidad excelsa de horas, semanas y años de trabajo que tiene este libro detrás, que en parte también lo sirve para reflexionar que sin archivos
no hay memoria histórica. Sin archivos no hay conocimiento histórico y sin archivos accesibles, como han tenido que padecer y padecemos todos más de una vez y seguimos padeciendo, sin archivos inventariados, sin archivos catalogados, sin archivos con horarios accesibles y horarios con precios accesibles para el investigador, no hay ni memoria democrática ni hay historia. Y eso en buena medida es lo que explica muchas veces por qué empezamos proyectos hace 10 años y van continuando y se van sumando, y simplemente porque el mundo de los archivos está en constante evolución y en constante apertura. En segundo lugar, creo que también es una obra que, aparte, evidentemente, toda la faceta local que ha subrayado Pepe, que no voy a insistir más, pero toda historia local, como es este caso, una estupenda, fabulosa, maravillosa historia local, tiene que ser tan suficientemente fabulosa, maravillosa, como para poder interesar a cualquier persona que no sea de Ontinyent, cualquier persona que ni siquiera conozca dónde está Ontinyent ni dónde está Valencia. Y en este caso, creo que además de ser una maravillosa y fabulosa historia local, es también una maravillosa y fabulosa historia de un aspecto de la guerra civil. Está claro que hay miles de publicaciones relativas a la guerra civil, y hace más de 10 años Ledesma utilizaba una metáfora muy clara: las estanterías, los libros van curvando las estanterías porque no paran de producir nuevas publicaciones, artículos, congresos, jornadas, etc. Es normal que sea así, porque la guerra civil representa el centro de la memoria histórica, porque es lo más traumático que puede sufrir una sociedad, es una guerra, y lo más traumático que puede suceder en una sociedad es una guerra civil, sobre todo no ya por la guerra en sí, sino que además por todo el pozo que deja posteriormente, donde ahí suele haber poco olvido y poca misericordia, y suele haber más odios y más recuerdos dolorosos. Y por eso, precisamente, porque es un pasado que no pasa, como se suele decir, es un pasado inconcluso, es un pasado que tiene las heridas abiertas, la producción va a ser continua y sigue siendo continua sobre la guerra. En el caso de Solidaridad en tiempos de guerra, se enmarca dentro de una parte de la producción histórica sobre la guerra civil, que creo que es la más novedosa, la que más se está aportando en los últimos 5, 6, 7 años, que es, por una parte, todo el vector internacional, porque muchas veces nos olvidamos que la guerra civil, que nosotros llamamos, yo creo que más bien deberíamos empezar ya a cambiar y titularla con el nombre que se conocía en Europa como la Guerra de España, que es una guerra nueva, interna, y es una guerra eminentemente y absolutamente internacional. Y sin ese vector internacional no se comprende por qué hubo guerra en sí, y no se comprende gran parte de las cuestiones que sucedieron en la guerra. Hay que empezar a abrir horizontes y hay que llamarla ya Guerra de España, y en este sentido se marca la producción que estamos presentando hoy. Y también al mismo tiempo, porque ya creo que ya estamos un poquito hartos, más o menos muchos, entre ellos yo, de una historia eminentemente política, de una historia eminentemente económica, de una historia de la guerra civil basada en batallas y en enfrentamientos, que obviamente los hubo, y queremos que la guerra civil o a cualquier momento histórico vuelva a tener el presente el ser humano, los hombres, las mujeres, los niños, que también sufrieron la guerra civil y cualquier otra guerra, y que hay que devolver ya de por fin a la historia a su verdadero protagonista, que somos la gente común, como todos ustedes y como nosotros. Así que vamos a dejar de grandes dirigentes políticos, sindicales, generales, etcétera, y volver a hablar de la sociedad y volver a hablar de la vida cotidiana y de la vida en sí. Y no hay nada más relacionado con ese tema como ha sido toda la revitalización y crecimiento de lo que ha sido en los últimos años los estudios de sanidad en guerra, de García Ferrandis, de Benito en Alcoy, de Robert Llopis en Benissa. En todo ese marco general es el que se incluye este Solidaridad desde guerra, que es una magnífica historia local y una magnífica historia, en este caso, de uno de los centros de sanidad militar más importantes de la zona republicana. Históricamente sí que creo que si fuese un TFM o una tesis doctoral tendría que ser un laude, humildemente, porque es una grandísima historia.
Ha subrayado Pepe también anteriormente la cuestión humana, porque yo creo que no se pueden dividir las dos cuestiones, la cuestión meramente histórica con toda la cuestión humana, con la gran cantidad de capítulos, con ese diccionario biográfico, donde cuando lo leáis yo creo que estáis sintiendo más o menos lo que es la humanidad hiriente de cualquier guerra. Eso respecto a la parte histórica, pero me gustaría completarla con otra parte, porque al final todas estas producciones que muchas veces hacemos, y podemos hacer tesis doctorales y hacemos publicaciones en revistas de nivel A y B para que nos den muchos puntos y continuar en el currículum universitario y conseguir otras plazas, que obviamente es lícito y no pasa absolutamente nada, y nos olvidamos que todo esto tiene que descender a las aulas y tiene que descender a la gente común, se tiene que divulgar y tiene que ser espacio, como tú ya estás haciendo en Ontinyent y como se está haciendo en Ontinyent, tiene que ser espacios de proyectos de didáctica para los alumnos de primaria, para los alumnos de secundaria, para los alumnos de bachiller, para lo que van a ser de aquí a poco futuros adultos. No podemos seguir hablando de la guerra civil y de otros fenómenos parecidos. Si buscamos unos libros de texto, están llenos de guerras y guerras y guerras. Da la impresión que lo único que sabe hacer la humanidad es matarse o es la violencia, y creo que es necesario e imprescindible que proyectos como este y muchos más desciendan al campo de la didáctica, que se trabaje con la empatía, que se trabaje con la cultura de la paz, que se trabaje con la solidaridad, porque al fin y al cabo, más importante que los conceptos, más importante que la cronología, que los hechos, etcétera, etcétera, que sigue presidiendo el sistema educativo, al final lo más importante son los valores, son las cuestiones actitudinales, si me dejáis utilizar un lenguaje más didáctico, y en ese sentido es un libro impresionante porque resuma lo que fue una parte, o lo que debería ser la parte más importante, o casi más importante, de la memoria democrática. La violencia está claro que siempre va a ser un referente, pero recordar todas las experiencias como esta de solidaridad, todas las experiencias de creer que la solidaridad entre los seres humanos y que la cultura deberían ser los valores más importantes tanto del ser humano como de la sociedad, todo eso se recupera aquí. Por eso sí que de verdad espero que muy pronto todo esto pueda pasar tanto a la divulgación, sobre todo a todos los proyectos didácticos que estáis llevando hacia adelante. Poco más me quiero alargar, porque ya somos todos alargando, siempre nos pasamos un poquito del tiempo. Yo de verdad sí que os aconsejo esa lectura, sobre todo por esas dos facetas. Una, porque evidentemente es un espacio más próximo a vosotros, porque supongo que todos y todas seréis de Ontinyent. Es un espacio local, un entorno más próximo, mucho más próximo a vuestra cultura y a vuestras vivencias. Históricamente es un libro impresionante, pero sobre todo y principalmente humanamente, con todos estos valores que os he comentado, creo que es un libro que puede enseñarnos mucho personalmente y mucho como sociedad. En parte no siempre se puede hacer, trabajamos en los CFM siempre con el principio de problemas socialmente relevantes para la actualidad, y creo que no hay nada más cercano a muchas experiencias que tienen lugar ahora mismo en el mundo, por desgracia, de episodios bélicos, como lo que nos enseña este estudio de algo que sucedió hace 80 años y de cómo el principio de la solidaridad puede ayudar o puede intentar paliar todos los efectos negativos de un conflicto bélico, y cómo durante la guerra civil tuvieron lugar de manera masiva, sobre todo y principalmente en la zona republicana, el gran movimiento de solidaridad, como ahora se está teniendo socialmente y políticamente con Ucrania, pero que debemos recordar que la solidaridad es para todos, no solamente en la guerra de Ucrania, sino también en la de Yemen, en la de Camerún, en Palestina o en otros muchos lugares que siguen sufriendo episodios de violencia, y sobre todo contra los niños y contra las mujeres, que suelen ser los colectivos más indefensos en cualquier otra guerra. Y por eso también recordar, igual que ha hecho Pepe, que las mujeres tienen un papel protagonista por méritos propios en esta recuperación de un movimiento de solidaridad y de cultura de la paz que tuvo lugar hace 80 años
años y que esperemos que sigan siendo referentes para ahora y para el futuro. Nada, los historiadores siempre dicen que se enrollan un poco, me he enrollado mucho, perdonad. Enhorabuena y muchas felicidades. M'ha tocat a mi ara. Després d'escoltar el que he escoltat, no sé si podré. Sí. Primer que res, sí que voldria donar les gràcies a la institució Alfons el Magnànim, Centre Valencià d'Estudis d'Investigació, per haver fet possible aquesta publicació d'aquest llibre. Moltes gràcies. Al Col·legi de la Concepció i a la comunitat dels pares franciscans per totes les facilitats i acollir aquesta presentació en aquest edifici, aleshores Hospital Militar Internacional. Sapigueu que ahir enfront estava un dels quiròfans on van salvar a molta gent. També voldria donar les gràcies a totes i cada una de les persones que han col·laborat i m'han ajudat en aquesta investigació i que no vaig anomenar perquè és un llistat grandíssim i que el teniu escrit en el llibre i que té un abast internacional. Malgrat això, sí que m'agradaria donar-li les gràcies a Josep Gandia pels seus suggeriments i consells, a Antonio Calzado, que no diré res ara sinó que després, perquè també és part culpable de tot això, a Ofelia San Martín, la correctora, a tot l'equip editorial del Magnànim, al padre Sendra i el padre guardià Antonio Jiménez per totes les facilitats per obrir les portes d'aquesta comunitat. Com deia el padre Sendra, en aquesta casa sempre s'ha tingut cura de les persones, com a institució educativa i durant el conflicte armat atenent els ferits i malalts. I em permetreu que li doni les gràcies a la gran patidora d'aquesta història que és la meva dona Luisa. Que ha sofert i continuarà sofrint la meva tasca investigadora. De veres que estic emocionat. El divendres passat, sopant amb Xavier Serra, professor de filosofia i escriptor, em preguntava, a les avantatges de la presentació del llibre que ara estem fent així, si jo era historiador. La meva resposta no va ser contundent. No soc historiador, soc pedagog. I ell va dir, aleshores, per què el llibre de l'hospital? La meva resposta va ser la que ara us diré. Resulta que la culpa de tot això la té, i està rient-se, algú que està així ara assegut al meu costat, és Antonio Calzado. Per això abans he dit que m'esperava ara parlar d'ell. L'any 2001-2002, com molt bé ha recordat Pep, em vares comentar i em vares encomanar de fer un parell d'articles en la revista Alba, una al voltant de l'educació durant la Guerra Civil i altre sobre l'hospital. El primer sí que tenia clar el que volia fer, però el segon ho tenia difícil. A la seva insistència em va dir, amb el que tu tens i el que jo puc donar-te, segur que algo és desert. Efectivament, jo tenia alguna informació gràcies al contacte facilitat per Jesús Martínez de Guerrilla. Vaig aconseguir un estudi publicat als quaderns marxistes de Bèlgica on es parlava de l'Hospital Militar Internacional. Si no recordo malament, allò va ser l'any 1998. Això fa 25 anys. Cal especificar que Jesús Martínez de Guerrilla, juntament amb el seu germà, va fundar l'editorial anarquista Ruedo Ibérico. Així va quedar la cosa i es va publicar la revista amb l'article sobre l'hospital. A poc, Torró es va convertir en investigador de referència al voltant de l'hospital i allò que Calzado, Carme Agulló, Wilson, Pepe Gandia, Robert Llopis trobaren i quan ho trobaren m'ho feien arribar. Clar, aquesta circumstància va generar que continuara cercant fins al punt que, amb el pas dels anys, anava acumulant un conjunt de documentació que calia organitzar per donar-li forma a aquests trencaclosques. Així mateix, l'any 2010,
vaig saber de l'existència d'unes dones que vingueren a Ontinyent durant la Guerra Civil. Crec que aquesta història ja la coneixeu. És el documental Les Mamàs Belgues, que gràcies a la Diputació de València, a l'Ajuntament d'Ontinyent i a la Diputació ha pogut projectar-se arreu de pobles de la comarca, del País Valencià, de l'Estat i de l'Europa. Doncs aquest fet va generar que aparegueren més dades i la necessitat de consultar arxius europeus, com va ser l'arxiu Cegesoma i AMSAP a Bèlgica, l'Institut d'Història Social a Holanda, el Regaspi a Moscou i també a la Universitat de Birmingham. Cal dir que per a poder consultar aquests arxius no hace falta anar a Brussel·les, ni a Gant, ni a Amsterdam, ni a Moscou, ni a Birmingham. Afortunadament, les noves tecnologies han facilitat la digitalització d'aquests documents que, des de la finestra que suposa l'ordinador en casa, podem accedir a aquesta documentació. També vaig haver d'accedir a la premsa escrita del moment, la qual està digitalitzada. Ha sigut una font important d'informació, ara bé, amb el perill que això comporta. Aquesta monografia m'ha permès conèixer a dones i homes que han fet possible recollir l'experiència viscuda a l'Hospital Militar Internacional. Algunes d'elles es troben entre nosaltres, altres ja no estan, però a totes elles cal donar-los un sincer agraïment. Un dels meus objectius en aquest treball era recuperar el màxim nombre possible de persones que estigueren vinculades a l'Hospital Militar Internacional, posar-los cara, sobretot recollir aquells aspectes que tenien que veure a la part humana. Algunes d'aquelles persones, per no anomenar-les totes, foren Carmen Gin Belda i María José Belda, Remedio Santamaría Penalba, Ignacio Plaza Rodríguez, Arturo Vidal Bernabéu, Manuel Gramaje Terol i José Alcaraz Ferri. Aquestes persones han sigut testimoni viu d'aquella història i les he conegut. A més, m'ha permès conèixer a Elia Aparicio, neta d'Arsenio Aparicio Sánchez, víctima de bombardeigs de l'estació de Xètiva, amic d'Amado Granell, el que va alliberar París dels nazis. M'ha permès conèixer a Manuela García Navarrete, neta de Camilo García Tendero, víctima també del bombardeigs de l'estació de Xètiva. Fa justament unes setmanes va morir el fill de Camilo sense poder veure publicat aquest llibre. José Guerrero Martínez, família de Francisco Pérez Marcarrión, mort així a Ontinyent, en la condició de presoner. També vaig poder conèixer a Juan Antonio Escobar Muñoz, net d'Alfonso Escobar Rubio, ferit també al bombardeig de l'estació de Xètiva. També vaig poder conèixer a Eva Mugli, filla d'Otto Mugli, una dona de Suïssa, que encara els dos estem buscant aquesta pel·lícula que va vindre a fer son pare així i encara no l'hem trobada. També vaig conèixer la germana de José Vegas Muñoz, que era de Jaén, va vindre a Ontinyent, va conèixer on va morir el seu germà. I també vaig conèixer la neta de Benito Ballesteros de Miguel, una vinya d'Albaida. He pogut descobrir persones amb les que he estat convivint i que no tenien idea que estaven vinculades a l'hospital. Per exemple, vaig conèixer, ja no es troba entre nosaltres, a Anna Mollà Gisbert, filla d'Enrique Mollà Gisbert, amb aquella anècdota de la rosca de pa muntada en Bel. Els familiars de Francisco Calatevillacas i de Dolores Dios Catormo, a la filla i al net de Consuelo Galeana Bodí, als familiars de Carmen Rovira Alcaraz, infermera, Ontinyent, a les famílies d'Elia Vega Lunas, també infermera, vivia a Ontinyent. No puc oblidar a la filla d'Alejo Mircó, que era el iaio d'una amiga i una companya de treball, a la meva amiga i a la vegada neta de Pedro Molina Martínez, o a l'amic Pepe Mollà Doria, fill de José Mollà Vidal. Encara n'hi ha més. El net de Pedro García, que és amic a Ricard García, que no ho coneixia, no sabia que l'abuelo també estava vinculat a l'hospital. Els fills dels metges Rafael i Antonio Rovira, a la filla de Nieves Santa Maria, que s'ha fet referència abans, Pepe, als familiars de la tia Remedios Santa Maria, que els últims anys de la seva vida va ser veïna de casa i no ho sabia tampoc. He tingut que esperar tots aquests anys per donar a conèixer la xicoteta història de José Ruiz García, el pare de María Amparo, del meu cunyat Juanjo i el iaio de la meva neboda Laura. Com us deia, són amics i amigues, veïns i veïnes d'Ontinyent que han tingut algun familiar vinculat a l'Hospital Militar Internacional d'Ontinyent i dels quals desconeixia aquesta circumstància,
la qual quedarà registrada en aquest llibre, deixant de ser anònims. Però sobretot voldria compartir amb tots vosaltres les paraules de Nieves, Pasqual Santamaria, filla de Nieves Santamaria, que deia l'altre dia quan li donava el llibre: no sabia que les fotografies de ma mare pogueren formar part d'aquesta història. Tot seguit i després de demanar-me-ho, amb els ulls vidriosos es van fondre en una forta abraçada per mostrar-me el seu més sincer agraïment. Per a mi aquesta és la part més emotiva i que més vincula aquesta història amb les persones que es va tocar viure aquelles circumstàncies. També sent satisfet perquè deixi constància d'uns fets perquè les generacions més joves sàpiguen que a Ontinyent va haver una experiència solidària durant la Guerra Civil. La publicació d'aquest llibre ha tingut molts entrebancs, la dispersió i l'idioma de les fonts documentals, però sobretot la manca de documentació que en ocasions ha suposat dur a terme una tasca de reconstrucció. Per exemple, amb les certificacions de mort i la seva comunicació als registres civils ha permès identificar els metges que formaven part de l'equip sanitari de l'hospital. No menys important han sigut els entrebancs que ha dificultat la publicació, com és la maleïda pandèmia. El recorregut ha sigut llarg i difícil, fins i tot arribat al desànim. Es va intentar amb una editorial independent, també es va demanar una subvenció a la Generalitat i ara, gràcies a la Diputació i al Magnànim, podem tenir este material publicat. Es tracta d'una recerca que no ha estat vinculada a cap universitat ni institució. Ha sigut la tenacitat del treball i la dedicació personal perquè han fet possible que ara el Magnànim, després de 2 informes a cegues, publiqui aquest llibre. Reitere el més sincer agraïment. Malgrat tot, amb aquesta publicació m'agradaria a mi reforçar unes quantes idees. Amb l'Hospital Militar Internacional, Ontinyent adquiria i reforçava la seva condició de ciutat solidària, acollidora, segura, allunyada del front, que garantia la recuperació dels més vulnerables en un conflicte armat. Un altre element important era l'existència del tren. Va ser decisiu per a que es creara aquest espai sanitari i, per tant, ara podem utilitzar un element més per a reivindicar aquesta línia del tren iniciativa al coll des de la vessant de la memòria històrica. La participació de les dones serà un fet significatiu en aquesta experiència solidària, no sols per la participació de les dones internacionals, sinó perquè també ho feren i s'incorporaren dones d'Ontinyent, de la comarca i d'altres indrets de l'Estat. Des del punt de vista mèdic, malgrat les dificultats de trobar els registres de les intervencions, ingressos, altes, etc., va ser un hospital dels més importants a l'estat espanyol i fins i tot incorporant tècniques innovadores per al moment. Destacar en aquesta acció solidària el seu vessant internacional, on l'acció humanitària prevalia per l'armamentística. Per últim, reitera aquesta història solidària en la que participaren homes i dones, que ara, en la mesura de les possibilitats, deixaran de ser anònims i passaran a formar part d'aquesta memòria que és nostra. Es tracta d'una història de dones i homes que lluitaren contra la intolerància i el barbarisme i la barbàrie. Per últim, i acabem, m'agradaria citar a Marta Llorente, perquè crec que hi ha cert paral·lelisme entre el que diu en el seu llibre La ciudad, huellas en el espacio habitado i el que ara estem fent ací. Marta Llorente reflexiona al voltant de la necessitat de preservar la memòria perquè fa els espais que vivim, en referència a l'arquitectura, i diu així: la memoria debe ser preservada para poder transmitir a las generaciones sucesivas el deseo de no volver a vivir los episodios de destrucción de la guerra, para poder explicar que en cualquier guerra todos pierden, pero la memoria debe ser paciente y construirse en ritmos armónicos con la vida. Efectivament, la presència d'aquest llibre en aquest espai, al meu parer, és un símptoma de maduresa democràtica que no s'ha de deixar passar, més bé s'ha de reforçar i enfortir amb els ritmes harmònics de la vida. Res més, bona vesprada i resta a la vostra disposició si voleu fer alguna pregunta. Gràcies. Me s'ha oblidat una coseta.
Tota aquesta història ha generat un documental, tota aquesta història ha generat un llibre i tota aquesta història ha generat una novel·la. Pròximament sabreu quina serà. M'he permès la llibertat de fer un present a la comunitat franciscana i voldria lliurar-li al Padre Sende, a Guardià, un xocotet detall. Es tracta d'una reproducció d'un banderí, que ara m'ho ensenyaran, d'un banderí que l'original es conserva a Gant, a l'Ansà, en què les dones i els homes d'ací li regalaren al doctor Espinois i que jo he tingut a bé, gràcies a un amic que també està present ací, que m'ha fet la reproducció, emmarcar-la i regalar-la al Col·legi de la Concepció i al Convent dels Pares Franciscans. República Española, Hospital Militar El Teniente, IOS, que no sé lo que es, y PS, tampoco sé lo que es. Pero es de bonito. Bueno, pues ya termino agradeciendo, que ya lo he dicho anteriormente, ¿no? Y me ha venido ahora el momento, pues, a la mente, pues, esas palabras, porque San Francisco de Asís fue embajador de la paz allá donde estuvo, momentos de muchas situaciones de conflictos, de guerra, fue la Tierra Santa, ¿no? Bueno, las cruzadas y todos esos temas, ¿no? Pues todos conocemos esa oración: Señor, haz de mí un instrumento de tu paz. Donde haya odio, ponga yo amor. Donde haya odio, ponga yo amor. Donde haya tinieblas, ponga luz. Donde haya desesperación, ponga esperanza. Bueno, esa oración es hermosa, es cómo se aplica, pues, que hay que trabajar, pues, por lo que nos ha dicho también aquí los ponentes en la mesa también, pues que hay que construir, tenemos que ser constructores de una civilización del amor y de la paz. Que sea así. Pepe.